Bona tarda. Reprenem la tercera jornada sobre la divulgació de la normativa als mitjans de comunicació amb la ponència de Marc Guevara i Claramunt. Marc Guevara és doctor en llengua i literatura catalanes i estudis teatrals amb la qualificació d'excel·lent cum laude i llicenciat en filologia catalana per la Universitat Autònoma de Barcelona. És màster també en estudis avançats de llengua i literatura catalanes per aquesta universitat i per la Universitat de Barcelona. La seva especialitat és la llengua estàndard en els mitjans de comunicació catalans i la seva tesi doctoral tracta sobre els usos dubtosos de certs termes i expressions del llenguatge periodístic. Va fer les pràctiques de la llicenciatura i del màster de Televisió de Catalunya com a assessor lingüístic i va treballar 2 anys al diari digital VilaWeb, també d'assessor lingüístic. Actualment és tècnic d'educació a la Plataforma per la Llengua, on a més es fa càrrec del servei de correcció i traducció amb textos de tota mena de l'àmbit científic, jurídic, periodístic, sanitari, acadèmic, divulgatiu. Marc Guevara ens parlarà en la seva ponència del programa El Gran Dictat de Televisió de Catalunya. Marc, quan vulguis, tens la paraula. Molt bé, doncs moltes gràcies per convidar-me en aquesta jornada. Gràcies als organitzadors. I bé, doncs no m'entretindré i començaré ja, que si no anirem traient el fetge per la boca com abans. Hauré de compartir la pantalla. Suposo que no hi haurà problema. Ho veieu bé, oi? Perfecte. Estupendo. Molt bé. Doncs, bé, jo, com ha dit el Daniel, jo us parlaré sobre el programa del Gran Dictat, que és un programa, un concurs que es va fer a TV3 la darrera emissió va ser fa 5 anys. D'una banda, us parlaré d'aquest programa, però després també m'agradaria fer una certa crítica constructiva a aquest programa, sobretot des del punt de vista de la norma, de la norma social aquesta i del pes de l'ortografia en la societat, que al capdavall intentaré argumentar que aquest programa era el reflex de la concepció de la normativa que té la societat, especialment catalana, no? Sense la voluntat de criticar el programa, perquè, com ja aniré exposant, és un programa de molt d'èxit i tant de bo poguéssim tenir programes com aquest en antena amb l'èxit que vam tenir, no? Però sí que m'agradaria fer unes certes reflexions perquè si doncs mai es torna a fer una iniciativa així, doncs que es tinguin en compte aquestes consideracions, no? Doncs bé, ràpidament faig una mica de context, us explico quatre coses sobre el programa perquè també conegueu el programa, ja que fa tant de temps que ja no es fa, no? Bé, doncs això, com he dit, és un dels formats de més èxit de la història del canal de televisió TV3, que a més ho diuen ells mateixos a la web, és a dir, no se n'amaguen, per tant, és una cosa que no m'invento jo, sinó que ho diuen ells. Suposo que amb dades d'audiència i això, no? Després també, doncs, és un programa que combinava l'entreteniment amb els coneixements lingüístics i el lema d'aquest programa i el presentador cada vegada que feia, doncs, això, no? La introducció, el programa deia que era un concurs per destrossar una miqueta menys el català, no? Doncs bé, aleshores, el programa es va emetre durant 7 anys. La primera emissió va ser el setembre del 2009, que es va començar a emetre amb els migdies dels caps de setmana. Per tant, diguem-ne que tenia una aparició en antena més reduïda, no? Al principi, només 2 dies la setmana, els migdies, que tampoc no és una franja gaire d'audiència, no? Perquè els caps de setmana doncs, la gent potser se'n va, doncs, no sé, depèn de l'època de l'any, no? Potser doncs, a diversos llocs i no mirar tant la televisió. No? I després, al cap de 2 anys, va passar als migdies dels dies laborables, que aquesta sí que és una franja doncs, amb més audiència, perquè de fet s'emetia just abans del TN a migdia i, per tant, doncs, allà sí que la gent se'l mirava més. No? Aleshores, després,
com que va tenir encara més d'èxit, es va passar a la franja de prime time absolut, que és a les tardes dels dies laborables, per tant, ja això, no? 5 dies laborables, ja no n'eren dos, just abans del TN vespre, no? Per tant, era una franja realment molt predilecta. Avui dia em sembla que és l'Està passant, que també és un programa de molta audiència, també fan un concurs, si no vaig errat. És una franja molt típica d'aquest tipus de programes, per tant, doncs, això el vam passar aquí. I la darrera emissió va ser el desembre del 2016, que després ja explicaré amb més detall. El nombre de programes totals van ser 1.200 i els concursants van ser 2.000 persones. El presentador va ser Òscar Dalmau, que és una persona d'una trajectòria, diguem-ne, dins de la casa i, en general, del panorama audiovisual català, amb una trajectòria bastant consolidada, no? Va ser guionista dels programes Polònia i Cracòvia, guionista i locutor de l'APM, és un programa molt seguit i molt longeu en el nostre país. També va col·laborar a Minoria Absoluta i a Problemes Domèstics, de RAC1, i avui dia encara presenta el programa de la competència de RAC1, no? A banda, també cal destacar que aquesta persona tenia uns coneixements lingüístics, diguem-ne, força elevats, sobretot des del punt de vista de la elocució, no? És una persona que tenia una veu molt treballada. De fet, abans, i això ho recordo així de memòria, perquè jo també aquest programa el mirava, esclar, recordo que al principi del programa ell feia la broma que ell era la veu de TV3, no? Ell era qui doncs, posava la veu de, doncs, pròxima emissió, tal pel·lícula, no? I això, doncs, era ell la veu, no?, de TV3. I es va mantenir tota la, diguem-ne, la sorpresa, no?, de qui seria el presentador, i se'l va conèixer públicament, doncs, arran d'aquest programa, no? Perquè és això, doncs, té una veu molt característica. Per tant, des del punt de vista de la fonètica, de la locució, doncs, era una persona ideal per conduir aquest programa, no? Després, per demostrar també, no?, que va ser un programa d'un èxit rotund, doncs podríem parlar, doncs, això, que hi va haver unes quantes emissions d'aquest programa que es deien El Gran Gran Dictat, que es feien els dimecres després del TN, en una franja absolutament de prime time, dissabte també a la mateixa hora, és la franja que avui dia fan a l'APM, per exemple, o el fax, no? Per tant, és una franja important. I es feia, doncs, aquest programa que era molt més llarg, d'una hora i mitja, amb una gala. He posat aquesta fotografia del McLari, perquè el McLari era un col·laborador bastant assidu al programa i feia els seus espectacles. I això doncs, denota que aquest programa anava més enllà, no?, de les típiques proves i intentant fer-hi, doncs, totes aquestes col·laboracions especials, com les que us poso aquí, que en alguns personatges públics, com Jordi Basté, Pilarín Vallès, David Pagès, Toni Clapés, el Hosmer, actors de la sèrie juvenil Merlí, Pere Tàpies, Ivan Lavanda, Francesc Mauri, bé, un seguit de personalitats, tant de la TV3 en si, com de sèries i pel·lícules i artistes de Catalunya, i fins i tot el mateix Carles Puigdemont a la darrera gala, doncs, va fer una intervenció, no? Després també hi havia una versió d'aquest programa que se'n deia El Petit Dictat, en la qual, doncs, hi participaven nens, no? I es feia, doncs, des d'un punt de vista més pedagògic, diguem-ne, no? I això també cal destacar això, no? Que també el coneixement de la llengua es feia extensiu, no?, d'una manera divertida, no com és en forma de concurs, a les criatures, no? I això, doncs, contribuïa en la normalització de la nostra llengua. I després, per acabar, doncs, això, no?, la darrera emissió del programa es va fer per Sant Esteve, en una gala que va generar molta expectació, i fins i tot això que us deia, no?, que per Carles Puigdemont va fer una aparició. I va haver també, doncs, una reacció de la població, doncs, això, no?, que es va acabar el programa i la gent, doncs, era un programa que veia molt i que li agradava molt, i, doncs, hi va haver una certa commoció, no?, perquè s'acabés el programa. Molt bé.
I després ja cal destacar també que aquest programa tenia una aplicació expressament que es deia el Gran Dictat, justament, que el que feia era reproduir algunes de les proves que es feien, que tot seguit explicaré, de manera, diguem-ne, directa. És a dir, el concursant concursava en l'última prova aquesta d'escriure les paraules, que després us explicaré, i l'audiència, paral·lelament, doncs, també hi participava, no? I aleshores doncs, també hi havia premis per l'audiència, no? O sigui, això és una pista, no?, que denota que realment el programa arribava a molta gent, no?, perquè la gent doncs, tenia aquesta aplicació, se la descarregava i jugaven al programa, no? Molt bé. Doncs això, ara passo a explicar breument les 10 proves del programa. Cal destacar que en cadascun dels programes de les emissions hi havia 4 proves, 2 de les 8 primeres que explicaré, la 9a, que sempre hi era, que era el lletra a lletra, i la 10a, que era la prova final, que és el Gran Dictat, no? I aleshores la resta de proves s'anaven alternant, van sorgint al llarg del temps i després doncs, també s'anaven alternant, no? Aleshores, la primera prova és... O sigui, no és que hi hagués les 10 proves a cada concurs, sinó que la primera d'aquestes 8 proves que s'anaven alternant és l'altra definició, que és que el presentador llegeix una definició sui generis d'una paraula i aleshores amb aquesta clau humorística i dona la inicial i el nombre de lletres. Aleshores, tots 3 concursants tenien un polsador i el primer que premia el botó, doncs, s'enduia aquests 10 punts, no? Cal destacar això, que no ho he explicat, que en aquest concurs hi havia 3 personatges, 3 persones que concursaven en cada programa, i d'aquestes 3 persones n'hi havia una que quedava eliminada després de les 3 primeres proves. Després del lletra a lletra, la que obtenia menys punts s'eliminava i aleshores ja no tornava mai més al programa. I les altres 2 concursaven en duel en el Gran Dictat, a la prova final, i el qui guanyava, doncs, guanyava i acumulava els diners al pot amb els punts. I en cas que guanyés el pot perquè les encertés totes 15, doncs, guanyava, diguem-ne, molts diners, no? I aquestes 2 persones repetien el segon programa. Molt bé. Doncs la segona prova era la paraula maldita, en què el presentador llegeix un barbarisme i diu la inicial doncs, i el nombre de lletres de la paraula que correspon. En aquest cas doncs, tenim l'exemple de mantequilla, que ja sabeu tots, suposo, com es diu. I això eren 10 punts per encert. Després hi havia el diccionari il·lustrat, en què calia doncs, això relacionar dues imatges, no? Com aquí es veu, doncs, una persona passant fred i una bola d'arbre de Nadal, et donen una sèrie de lletres desordenades i el concursant doncs, havia de relacionar i dir la paraula en qüestió, no? Que en aquest cas doncs, seria hivern. Després, en el cas de la frase desfeta, era una citació d'un personatge famós que havia estat doncs, desmuntada. No? I en aquest cas doncs, tenim això, no? Silvio Berlusconi, que diu, l'oposició diu... bla, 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 bla. No ho sabem i tampoc no ens importa el que digui aquest home ara mateix. Molt bé, i això eren 20 punts per encert. En el cas de la prova l'ofegat, era una prova molt semblant al que es coneix pel nom del penjat, no? el joc aquest del penjat, i també doncs, és això. Hi havia el nombre de lletres i tot l'abecedari, i havia d'anar dient una lletra, i si hi fallava, doncs el porquet que hi havia a la dreta s'anava omplint d'aigua i si s'ofegava, doncs perdia, no? I això. La 6 és la paraula amagada, en què s'ha doncs, de resoldre un anagrama, no? Hi ha una paraula escrita i després una pista a sota en la qual s'ha doncs, d'endevinar la paraula, diguem-ne, remenant les mateixes lletres, no? Aquí, si veiem bestiola... pot menjar pastissos de Belém cada dia, doncs tindríem la paraula Lisboeta, no? Perquè els pastissos de Belém són típics de la capital portuguesa. Molt bé, en el cas de la prova número 7, la doble pregunta,
El presentador fa una pregunta i a continuació dona una pista. Llavors, cada concursant ha de buscar una paraula relacionada amb la pista per trobar la resposta a la pregunta, un total de 3 en un minut. Això sobretot requeria agilitat mental, no? Bé, aleshores, la pregunta número 8 era la prova, perdoneu, era estar cantat, que és una prova en què es posava doncs, una cançó i doncs, la lletra i s'havia de completar la paraula que faltava. Amb això ja està, no hi havia més. Normalment, cal dir, lògicament, com és lògic, tot i que a vegades doncs, no sembla que hagi de ser així, però les cançons que es posaven totes eren en català. Lògicament. Doncs això, en el cas de la novena prova, el lletra a lletra, és la prova que us deia, doncs era una prova realment molt esperada i per la qual era molt conegut el concurs, no? Doncs el conductor del programa llegia una paraula i el concursant l'havia de lletrejar, no? Una de les peculiaritats d'aquesta prova és que, com veieu a la fotografia, el concursant en cadascun dels programes es posava unes ulleres, diguem-ne, peculiars, si més no. I cada programa eren diferents, no? I aleshores també jugaven molt amb això, no? La imatge. Era un programa que realment la imatge la tenien molt ben treballada, no? Amb una estètica molt, molt coherent, molt atractiva, amb el color vermell sempre predominant, amb un porquet. Sempre jugaven amb aquesta... amb el doble sentit d'això del gran dictat, no? Que doncs, és un dictador i, per tant, doncs, l'Òscar Dalmau sempre feia la broma que era un dictador, no? I feia broma sobre això. I estava tot molt treballat, no? I, per tant, doncs, aquest element de les ulleres també era un distintiu important. I fins i tot hi va haver un moment en què es feia col·laborar l'audiència per decidir els dissenys de les ulleres. I això ho feien fins i tot extensiu a les escoles. I les escoles proposaven, els nanos, proposaven el tipus d'ulleres que havien dels concursants, no? Que realment són anècdotes, però no deixen de demostrar doncs, que el programa realment va tenir un abast bastant important així es pot entendre la commoció que hi va haver quan es va acabar. No? I la darrera prova, que és la prova final, el que dona nom al concurs, el gran dictat, hi havia el conductor llegia 15 paraules en total, repartides en 5 nivells, cada vegada hi havia menys paraules i cada vegada es guanyaven més euros perquè, evidentment, els nivells de dificultats eren molt alts, no? I això, doncs, era una prova que realment era molt difícil de guanyar. I com veieu, doncs, aquí teniu una paraula escrita que no sé pronunciar i no pronunciaré per si de cas, però com es pot veure, i per això també m'ha agradat trobar aquesta paraula, no? Doncs, té una grafia, si més no complicada, i si més no que suscita dubtes i precisament per això els dos concursants no l'escriuen igual, no? Perquè presenta doncs, moltes dificultats, no? L'alternança entre O i U, l'alternança entre A i E, la neutralització de les vocals, la B baixa i la B alta, en aquest cas la DH aquesta, que tots dos han optat per això, però no hauria de ser tampoc així, perquè es pronuncia igual, nosaltres no distingui aquesta A, que seria muda, no? I perquè aquest so no el tindríem, en altres llengües potser sí, per exemple, en àrab, però nosaltres no el tindríem. I la Y aquesta, que tampoc és una grafia que sigui típica del català, no? I, per tant, també denota que potser aquesta paraula, doncs, és un préstec, no? Bé, d'això en parlarem una mica després. Aleshores, ja havent presentat totes les proves i havent-vos parlat del programa, començo aquesta mena de crítica cap al programa i primer farem una excursió al que entenem per norma, no? Norma social, el pes aquest de la norma, no? I aquí us he posat doncs, una citació del mestre sociòleg... Ui, que he tocat no sé què... del mestre sociòleg Bourdieu, en el qual doncs, explica què entén ell per codificació de la llengua. No? I el que diu és doncs, que la codificació
possibilita aquest control lògic de la coherència, aquesta formalització, que concep la llengua com un codi i que, doncs, diguem-ne que assimila a la gramàtica, doncs, a una mena de codificació quasi jurídica d'un sistema de, no, d'esquemes informacionals i que, en el fons, el que fa això, pel motiu pel qual decidim codificar aquesta llengua, no, és per la clarificació i l'homogenització de la llengua, no? Però sí que és cert, doncs, que la societat en general, i això Bourdieu en sabíem una estona, concep aquesta norma com aquesta mena de codi, gairebé, doncs, com el codi de circulació, no? És a dir, per què fem les senyals de color vermell per prohibir, les blaves per recomanar, doncs fem servir un codi per circular, doncs el mateix per parlar, no? I això no ho estic dient jo, sinó que és un exemple que posa el mateix Bourdieu. Després, això, també cal tenir en compte el que diu Fargas, que és que partim de la base que la normativa ortogràfica, en la mesura que és explícita i sense graus associats a la variació lingüística, és la norma per excel·lència. És a dir, que si tu li dius a alguna persona què entén per la normativa, segurament centrarà molt la seva resposta al que és l'ortografia, com s'escriuen les paraules, no? I cal destacar, doncs, això, no? Que no té gaire variació lingüística, és a dir, que la paraula aquella s'escriu així i no hi ha cap altra opció, no? No hi ha, doncs, jo què sé, com excepcions a una norma gramatical o diferents excepcions d'una paraula, sinó que aquella paraula s'escriu així i ja està, no hi ha poca variació. I en el cas de la citació que estava a Bourdieu, en el llibre aquest tan, tan necessari que es diu Sé que parlé de petit, que el que diu és això, no? Parlar de la llengua sense... Amb la mateixa idea, eh? Parlar de la llengua és acceptar la definició d'oficial, no? És a dir, la llengua que sanciona una institució com a casa nostra és, i gràcies per acollir-nos, l'Institut d'Estudis Catalans, no? I això, i aquesta llengua, doncs, s'imposa a tota la comunitat lingüística gairebé per autoimposició, no? És a dir, necessitem aquesta norma per evitar conflicte lingüístic o, bé, això, conflicte lingüístic, accidents lingüístics. I estic fent servir terminologia de Bourdieu, eh? Bourdieu parla d'accidents, parla de col·lisió, etc. Doncs ell concep la norma, la normativa, com una manera d'evitar malentesos, no? I com aquest codi de circulació que us deia abans. Bé, després el Vicent Pitarch, que en aquesta obra de Control Lingüístic o Caos, en què defensa la creació d'acadèmies de la llengua, com ara és la valenciana, Acadèmia Valenciana de la Llengua, el que diu és que el fet de codificar consisteix en una operació que és fixar la llengua, no? Aturar-ne el procés evolutiu, i que des que es van començar a crear aquestes acadèmies, doncs, la civilització ha alçat el mur de les lletres, no? Que és aquestes, doncs, això, aquesta normativització de què parla el... Per tant, ja entenem que la norma, si més no, la concepció social és aquesta. Què passa? Que altres autors, com ara Eugenio Cosserio, que és un dels grans autors que ha parlat sobre la norma, i la norma social, concretament, fan una distinció entre el que es diu norma objectiva, que és la norma objetivament comprovable en una llengua, en la qual se reconoce que hablamos bien o de manera ejemplar i que, per tant, aquesta norma comprueba cómo se dice y no cómo se debe decir i respon a un criteri de llengua normal i llengua anormal, més que no pas correcta o incorrecta. És a dir, allò que es diu normalment la gent, perquè aquest és el punt de vista que després els lingüistes han adoptat, que és el criteri de la lingüística descriptiva, no? És a dir, veure com parla la gent i a partir de com parla la gent fer una prescripció, que és el que la gent demana, no? Per tant, diguem-ne que l'ordre de la norma és aquest, no? Primer, la natural és la norma objectiva,
que és la que ens diu, per exemple, en la qüestió dels registres, doncs per què no li hem de dir al metge que, no, segons quines paraules, com pot ser merda o caca, i sí que parlarem potser de femta, no? Perquè el registre ens marca, doncs, que en aquell registre hem de dir això, no? I això ens ho marca la norma social, allò que és normal en una situació comunicativa, no? I aquest és el punt de vista de Cosserio. I després, doncs, això, he posat aquesta citació de Milroy i Milroy, que fan una anàlisi sobre això que us dic, de les normes prescriptiva i descriptiva, i es fixen en aquest mateix cas, no? Que la norma prescriptiva sol ser la que la societat té més present, diguem-ne, la que s'autoimposa, però en realitat la llengua funciona d'una altra manera i els lingüistes, de fet, doncs fan aquesta, tenen aquesta altra visió, no? Això, Language Guardians usually feel a strong compulsion to select one and only one from a set of no sé què, no? És a dir, unes formes en concret, només una, i això pot semblar arbitrari, no? Perquè en realitat la llengua és infinita, no? Com diu Chomsky. Les possibilitats de la llengua són infinites i només en triem una. I citant Marí, el que diu, i això ens va molt bé l'esquema aquest de l'estandardització de Hogan, és que la codificació només és una de les fases d'aquest procés de Hogan, de quatre fases, que també comporta, doncs, això, no? L'extensió de l'ús, que és el que estem treballant avui en aquesta jornada, i l'estabilitat funcional, no? L'establiment funcional, que és el cultiu de la llengua, no? Gràcies a aquests registres i tot, no? Per tant, representa que la codificació és una sola part de la llengua, no? Com diu el Marí, la normativa és l'esquelet de l'estàndard, no? I, per tant, el que ens ha de servir per justificar segons quines decisions lingüístiques no pot ser només el criteri de correcte o incorrecte. Per exemple, jo sempre explico que quan faig classe que el criteri de la normativa ens pot quedar curt si, per exemple, jo justifico als meus alumnes que no poden dir que em fa mal la perna, perquè perna és una paraula que consta al diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans i té aquest sentit, que vol dir cama, però lògicament, per una qüestió de registre i d'ús, no? Perquè potser és un arcaisme, etc., doncs no és adequada aquesta paraula. I, per tant, el criteri de la correcció ens queda curt, no? I hem d'anar una mica més enllà, no? I, per tant, doncs, és aquest punt de vista que transcendeix la normativa ortogràfica o la normativa com a tal. Bé, aleshores, el que diu la Muela és que la primera cosa urgent a fer és desplaçar del centre de gravetat dels ensenyaments de llengua de l'ortografia a les pràctiques de llenguatge. El domini de l'ortografia pot adquirir un valor simbòlic. És a dir, que aquí el que proposa la Muela és que cal que, a banda de donar aquesta importància tan gran que donem a la societat en l'ortografia, doncs que també tinguem en compte altres coses, no? I això, per exemple, ens ho estem trobant en les escoles avui dia, no? Els alumnes tenen competència escrita en català, possiblement, perquè això ens diuen els informes que es fan, el Consell d'Avaluació Superior de Catalunya, les proves PISA, etc. Però després podeu anar perfectament a qualsevol institut de certes zones de Catalunya en els quals no sentireu parlar català ni a sola classe de català. Per tant, això doncs, denota aquesta situació que tenim com a societat d'aquesta mitificació de l'ortografia i del pla escrit i obviem tot el que és l'ús oral, l'ús de la llengua. No només l'ús oral, sinó l'ús, eh? Però en tot cas, l'oralitat. No? Bé, llavors, ja, centrant-nos en el programa i acabant, perquè si no el Jordi em matarà, d'aquestes 10 proves que hem esmentat, cal dir que 3 són exclusivament centrades en l'ortografia. Ara no són 3 qualsevol, sinó que són el lletra a lletra i el gran dictat, una de les 2 de les 3. Per tant, són proves que són la meitat del programa. Per tant, diguem-ne que el 50% del programa ja de manera fixa tracta exclusivament de l'ortografia, a part que són les proves més, diguem-ne, conegudes, com hem dit abans. Unes altres 4 versen sobre els jocs de paraules des del punt de vista semàntic. Una altra prova versa sobre els barbarismes, que això és molt, molt, molt positiu. Una altra sobre cultura general, perquè era l'ordenada de citacions. I l'altra per les cançons, no? Que això també dona un valor a l'ecosistema
comunicatiu català, no? Tot el que és la producció artística. I aquí us he posat uns exemples de més paraules del Gran Dictat, en conjunt amb aquell altre que hem vist abans, no? És que no les llegiré perquè sóc incapaç de llegir això. Això només ho pot fer el senyor Òscar Dalmau. Però, en tot cas, ja veieu que són paraules que habitualment no fem servir en el nostre dia a dia i que presenten moltes dificultats ortogràfiques i que molt sovint són paraules preses d'altres llengües, no? O paraules preses del grec, no? Però bé, en qualsevol cas, solen ser totes les paraules que apareixen en aquesta prova, especialment les dels nivells més alts, de disciplines com ara la botànica, la mineralogia, la salut, etc. No són paraules que no fem servir correntment. Per tant, la meva reflexió és que si realment això és un programa sobre llengua, aquestes paraules, a mi molta gent, i això com a anècdota, i ho puc dir aquí la jornada perquè és un registre diferent que l'article que he hagut d'escriure també, però ho dic aquí, a mi molta gent em preguntava quan es feia aquest concurs, i jo estudiava Filologia Catalana, per què no t'hi presentes? La meva resposta era, no m'hi presentaré perquè no ho guanyaria. Perquè no ho guanyaria. En sé la llengua, en sé, evidentment, però no sóc botànic, no sóc mineralòleg, etc. No? És a dir, hi ha una anècdota molt curiosa d'un dels concursants que deia que ell s'estudiava els 5.000 minerals que hi ha en el planeta, no? Per tal de guanyar aquest programa. Per tant, com dic a les conclusions després, tenir una bona competència lingüística, sobretot escrita, era un plus, diguem-ne, però no era ni de bon tros una garantia que poguessis, doncs, triomfar en aquest programa, perquè és això, no? Aquestes paraules, doncs, no les sap qualsevol lingüista i possiblement qualsevol lingüista hauria fet el ridícul per no saber escriure jungermanides. Molt bé. Aleshores, aquí poso una citació de Vallverdú que fa referència a la inseguretat, no?, del parlant i a la gramàtica artificiosa. Aquest escrit és del 68, per tant, cal posar-lo en context. Era en context de dictadura. No és el mateix el que diu aquí aquest home que el que estic, diguem-ne, explicant jo ara aquí. Però sí que és cert que si realment una reflexió que faig és que era tan difícil d'endevinar aquestes paraules escrites del català, doncs potser aquest fet contribuïa a aquesta inseguretat que ha de per si, de partida, tenim la comunitat lingüística catalanoparlant, perquè no hem d'oblidar que som una llengua avui dia encara subordinada, minoritzada, amb una sèrie d'estat, amb una sèrie de fets que ens fan tenir un estatus absolutament hostil, no?, respecte a altres llengües, especialment al castellà, però també de l'anglès. I això, doncs, dona una inseguretat als parlants que crec que fora bo d'evitar, no? I donant aquesta sensació, transmetent aquesta sensació que la llengua, no?, és difícil, no?, perquè costa molt d'escriure això, quan és una paraula que això es diu així aquí en català, en francès, en portuguès igual, perquè són paraules que són tècniques i, per tant, solen canviar ben poc, doncs, bé, potser s'hauria pogut enfocar d'una altra manera, no?, perquè és això, el català té vetats certs registres, per exemple, en el cinema, doncs, ben poca cosa trobarem en català, el codi de consum no s'aplica, la Generalitat no l'aplica i, per tant, doncs, molts productes no estan etiquetats en català i hi ha certes paraules que la gent no sap com es diuen, no?, del dia a dia, o la justícia, l'àmbit de la justícia, no, està molt castellanitzat i, per tant, són una sèrie de fets que s'han de tenir en compte, que la nostra llengua, doncs, cal normalitzar-la i potser, doncs, aquest punt de vista diferent hauria estat bé. Bé, aleshores, ja per concloure, doncs és això. El Gran Dictat representa un reflex social de la visió de la normativa, sobretot centrada en el codi escrit que tenen els parlants, és aquest reflex que us deia al principi, que la norma prescriptiva, des del punt de vista de Cosserio, guanya la partida de l'objectiva, que justament és la que és més natural per l'essència, per com és el llenguatge, per com els lingüistes, doncs, concebem la llengua, no? I que això, doncs, és un fet que ens trobem, no?, que la gent es pensa, doncs, això és correcte o és incorrecte? Només també tenies el presentador dient-te tota l'estona correcte o incorrecte. I aleshores, aquest fet contribuïa a aquesta concepció tan maniquea
de la llengua, no? Això que estem dient de això és correcte, que també alhora crea inseguretat, no? Jo quan algú em diu això és correcte, sempre li dic, digue'm el context, perquè si no em dones el context, jo no puc dir si aquesta paraula és correcta o no. Doncs això, no? I després també, doncs, el que he dit abans, que calia tenir un coneixement de la llengua, però també potser ser expert en altres disciplines. I per acabar, doncs, això, que el programa va ser un programa de molt d'èxit, amb molta audiència, que aquest fet és innegablement molt valuós per a la llengua i que va contribuir, sense cap mena de dubte, a difondre el coneixement de la llengua, com he dit, sobretot escrit. I res, doncs moltes gràcies i espero que us hagi semblat interessant i deixo la paraula a l'amic Jordi, que també té coses a explicar-vos molt interessants, segur. Jordi Badia i Pujol és filòleg, és corrector des de fa 38 anys, ha treballat per editorials i sobretot per a mitjans de comunicació, Televisió Espanyola Catalunya, Televisió de Catalunya i el setmanari El Temps. Actualment és cap d'estil de VilaWeb i corrector de l'editorial 3 i 4 de València. A la primeria també va ser responsable del Centre de Normalització Lingüística de l'Ajuntament de Molins de Rei. És coautor del llibre de la llengua catalana, publicat per Castellnou el 1997, i és autor també de Resolguem dubtes, publicat per Edicions 3 i 4 l'any 1998. És professor de català de secundària en excedència, una feina que el va dur a escriure llibres adreçats als alumnes. Un extens vocabulari de dubtes titulat Diccionari Escolar, publicat també per Castellnou l'any 2000, i dos llibres pràctics per a l'ESO, Lèxic 1 i Lèxic 2, publicats per la mateixa editorial el 2001. És autor del blog El Clot de les Ànimes i escriu articles de llengua a VilaWeb. Moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació, Jordi, i tens la paraula. Bé, moltes gràcies. Bon dia a tothom. Jo us parlaré, doncs, d'aquests articles que publiquem a VilaWeb, sota el nom de Ras i Curt, és com es diu aquesta secció. I bé, primer voldria fer com una introducció. Tots hem sentit moltes vegades que en aquest país, comparant-ho amb el futbol, així com no cal haver tocat mai una pilota per parlar de futbol, doncs tampoc no cal ser filòleg per pontificar amb vehemència sobre llengua, no? I no és gens estrany de sentir expressions com ara sempre ho hem dit així, això no ho diu ningú, és catanyol pur, ets més fabrista que en Fabra, etc. En fi, que podríem dir que som un país de llengua ferits, no? Manllevant el mot d'aquell programa de TV3 que va voler retratar la realitat lingüística d'una part del país. Però també som un país de llengua ferits perquè som parlants d'una llengua ferida i, sobretot, interferida. Sobre això no hi ha gran cosa a explicar. Tanmateix, sí que potser podríem provar de proposar algunes solucions. Crec que tenim el deure de fer-ho, vist que moltes vegades no ho fan les autoritats. Del meu punt de vista, massa sovint els responsables en matèria lingüística actuen com si el català ja fos una llengua normal i normativitzada. I això, com ens acaba d'explicar en Marc, no és veritat. Sembla evident que no és ni una cosa ni l'altra. No és normal perquè als països catalans hi ha un conflicte lingüístic ben viu i en aquest conflicte, en aquesta pugna, ara com ara, el català perd. Però sobretot no és normal perquè no podem viure plenament en català, com demana, per exemple, la Plataforma per la Llengua. I no és una llengua plenament normativitzada com es pot veure als mitjans de comunicació, on subsisteixen pel cap baix encara dos models lingüístics. El que defensa la línia de Fabra, consistent a plantar cara a la interferència assegadora de les llengües de l'entorn, i el que defensa l'acostament a un català anomenat del carrer, que és variable i que, de fet, és permeable a totes les influències i interferències. En aquest context, hi ha uns quants paranys. Per exemple, que el català pot assimilar les interferències sense trontollar. Jo crec que això és un parany. Un altre parany es fa palès a les xarxes socials. De vegades ens pensem que les xarxes socials són tota la societat i no ho són. Però tampoc no és cert que no s'hi reflecteixi la societat en absolut.
Podríem dir que les xarxes són com la societat en petit, segurament amb més agressivitat del compte. I malgrat tot això, les xarxes socials són una eina per difondre la llengua, encara que molta gent no ho cregui. Per exemple, ho fa l'Optimot, ho fa el doctor Gabriel Bibiloni, del qual ha parlat aquest matí també Ana Rosa Calafat. I ho fa un catedràtic d'institut retirat, que es diu Josep Maria Virgili, que és tot un fenomen de Twitter. De manera que tant si ens agrada com si no, les xarxes socials són una via d'ensenyament i aprenentatge del català. Podeu dir, si difonen moltes falsedats, sí, d'acord, però per ventura és millor el llenguatge que sentim contínuament dels polítics o fins i tot de molts mestres. Per tant, ja ho he dit abans, les xarxes socials no són tota la societat, però són un reflex. Bé, que el català ha entrat en una fase preocupant ja és innegable. La interferència del castellà i del francès a Catalunya del Nord, però també de l'anglès per la via del castellà o del francès, és d'un tal abast que agabanya la llengua i la va desfigurant. Avui, per exemple, molta gent entén que són castellanismes, mots com ara bueno, pues, construccions sintàctiques potser, com ara tenir que, com hem vist abans en la ponència del Daniel, i refranys com ara, de clar, no? Donde las dan las toman, per exemple. En canvi, com més va, més sentim expressions calcades del castellà que, bo i camuflades, s'arrapen a la llengua com si fossin catalanes de tota la vida. Així mateix, cal atribuir a la interferència del castellà o del francès la pèrdua o alteració de sons propis del català. Per exemple, l'obertura de vocals i l'articulació d'unes certes consonants, com ara la L palatal. Per una altra banda, s'ha estroncat el doll de paraules i expressions noves. Qualsevol innovació és, de fet, copiada del castellà, com explicarem més endavant. Bé, hi ha qui mira aquests fenòmens com un notari. Quan es difon una novetat, en pren nota, i quan li sembla que ja s'ha consolidat, la sanciona. Hi ha, en canvi, qui planta cara, que mira de demostrar que tal mot o tal gir o tal expressió són al·lòctons i fa per manera de reviscular les alternatives autòctones per evitar que desapareguin. I això ho explica allà on pot perquè tothom en prengui consciència. Aquest és el paper que penso que haurien de fer els mitjans de comunicació i l'escola, perquè són un exemple, una referència, un model. En coherència amb això que us acabo d'explicar, insisteixo a dir que qualsevol individu amb una formació suficient en llengua catalana pot contribuir a frenar-ne el deteriorament. És a dir, que tot depèn de nosaltres. De nosaltres com a professors, com a correctors, com a periodistes, com a polítics, però també, sobretot, com a pares i mares, com a avis, com a monitors d'esplai, com a entrenadors de bàsquet, etc. Bé, actualment la meva aportació en aquest camp és, ultra la feina de corrector, uns articles de llengua dels quals us parlaré avui, al diari digital VilaWeb, en aquesta secció anomenada Ras i Curt. Esporàdicament també publico articles de contingut sociolingüístic al blog El Pot de les Ànimes i diàriament un piulet a Twitter que plego cada quinzena en un article del blog. Parlem de Ras i Curt. Com he dit, és un espai de llengua del diari VilaWeb. Els articles es publiquen quinzenalment i solen ésser breus, gairebé generalment de menys de 1.000 mots, per bé que aquest propòsit no s'aconsegueix sempre. Són píndoles de català bàsic amb objectiu de difondre allò que no s'ha après a l'escola, bé perquè quan vam anar-hi no s'hi feien classes de català, bé perquè se n'hi feien, però n'hem oblidat el coneixement après. Alguns d'aquests articles tenen un propòsit de, podríem dir, rehabilitació lingüística. Com ja hem dit, la qualitat de la llengua ha perdut pistonada durant anys, paral·lelament a la quantitat, i per això cal recordar usos, diguem-ne, genuïns, que malgrat tot no han pas desaparegut de tot el domini lingüístic. Els articles de Ras i Curt volen ser funcionals. Hi ha sempre la voluntat de presentar les normes de manera clara i simple. El primer article es va publicar el dissabte 30 de març de 2019. I en el moment d'escriure aquesta ponència, el darrer havia aparegut el 21 de desembre del 2019. Com veieu, van passar només
8 mesos i del 2019, del desembre del 2019 fins ara n'han passat molts més, no? Bé, els aspectes que s'hi tractaven principalment, o que s'hi han tractat, són qüestions de vocabulari i de morfosintaxi. En el cas de la gramàtica i de la fonètica, la intenció és de fer entendre la norma amb una explicació enfocada a una dificultat específica, si convé aïllant-la de l'apartat gramatical corresponent. Ara us en posaré un exemple. A un alumne de segon de batxillerat li explicaran la diferència entre per què junt, per què separat i per a què, i li ho explicaran dins l'apartat de les oracions subordinades adverbials anomenades impròpies. S'hi trobarà una exposició sobre les oracions comparatives, condicionals, causals, finals, consecutives i concessives, amb taules i exemples abundosos. Anant bé, hi haurà un apartat anomenat errades habituals, que inclourà, amb molta sort, un subapartat on s'explicarà que per què, tot junt, pot ésser causal i final. I ja no ens dirà que també pot ésser un substantiu, perquè això no toca, som a l'apartat de les subordinades adverbials impròpies. Ens dirà també que per què separat és una locució pronominal interrogativa que serveix per demanar la causa, però no ens dirà que aquesta locució també encapçala oracions subordinades substantives. Això, si de cas, ho dirà en un altre apartat, en l'apartat de l'estil indirecte dins les substantives, o simplement no ho dirà. Finalment, ens explicarà que per a què també és una locució pronominal interrogativa que demana per la finalitat. És a dir, un llibre de text adreçat a alumnes que acaben la formació secundària, que fa 12 anys que estudien català i que majoritàriament no en tornaran a estudiar mai més, conté unes explicacions que indiquen que hi ha una confusió que cal aclarir, però, de fet, no s'insisteix adequadament per aclarir-la. Què ha fallat? Del meu punt de vista, el llegir ens ha fet perdre l'escriure, com diem. No hem anat al gra, no hem escomès la dificultat principal d'una manera eficaç. És a dir, si convé d'evitar una errada, s'ha d'explicar com evitar-la en lloc d'explicar teoria, penso. En el cas que ens ocupa, l'article de Ras i Curt conté una explicació de context amb exemples abundants i, sobretot, una norma pràctica, que diu: escrivim per què separat quan equival a per quina raó. En tots els altres casos, escrivim per què junt. És clar que això no ho explica tot. No distingim causa de finalitat, no diem quan es fa servir per a què, no detallem què és estil directe i estil indirecte, etc. Però abordem el problema principal, que és no saber quan s'ha d'escriure junt i quan separat. Sí, l'alumne ja ho hauria de saber abans d'estudiar la tipologia d'oracions subordinades, però no ho sap. Un altre àmbit dels articles és allò que anomeno català de plàstic. És una expressió que segurament té l'origen en els polítics, que sempre, per desídia o per inconsciència, per molts periodistes. I en tot plegat s'hi barreja la força i la interferència del castellà, sovint amb expressions o locucions enrevessades. Insistim que moltes vegades, darrere d'aquesta manera d'expressar-se, hi ha simplement la mandra de cercar una expressió precisa i avinguda amb la llengua de sempre. El resultat de tot això és un llenguatge artificiós, allunyat del català popular i tradicional. No tan sols en la tria lèxica, sinó també en l'estructura i en les expressions fixades, amb abundor de tics i crosses. Fer servir el català de plàstic vol dir renunciar a la simplicitat, a la naturalitat i a la concisió. En definitiva, és allunyar-se de la fórmula amb què Adolf Norin definia el parlar correcte. Ell deia: el millor és allò que pot ésser comprès amb més exactitud i rapidesa per l'auditori present i produït amb més facilitat pel qui parla. Doncs això. Per entendre'ns, la diferència entre el català de plàstic i el català natural és el que hi ha entre avui sabrem el motiu pel qual va presentar la dimissió i avui sabrem per què va dimitir. O entre es desconeix l'autor de l'acció i no se sap qui ho ha fet. O entre afirma que no hi ha data per la presentació del pressupost i diu que no se sap quan es presentarà el pressupost, etc. En aquests articles també s'hi tracta d'un problema important, potser dels més grossos que té el català, que és la falta d'autoestima lingüística. Molta gent inconscientment es capté com si el català fos una llengua subsidiària,
com si no pogués anar més enllà, ni més ençà que el castellà, com si tot ens hagués d'arribar per traducció, com si qualsevol innovació que fa el castellà s'hagués d'implantar també en el català i, per contra, com si el català no pogués innovar en un àmbit determinat si no ho ha fet el castellà, etc. En definitiva, com si el català sempre hagués de mirar de cua d'ull la llengua de prestigi i, abans de fer cap pas, demanar permís. Per això hi ha articles de ras i curt que volen demostrar la potència de la llengua. En aquesta línia de remarcar el tremp i de fer-ne créixer l'autoestima, hi ha articles dedicats a la precisió, resumits en el lema «Una llengua que fila prim». En aquest aspecte, la llengua ha perdut pistonada, s'ha empobrit, però això no vol dir que no es pugui recuperar, perquè els mots que cauen en desús no han pas desaparegut i, doncs, encara es poden reviscular. Aquest, sens dubte, és un aspecte, aquest aspecte de la precisió, que diferencia llengües, perquè no totes tenen el mateix grau de precisió en tots els camps semàntics. Com que la pressió del castellà i del francès a Catalunya del Nord és tan forta, una de les feines que poden fer els filòlegs per contrarrestar-la és difondre peculiaritats com aquesta. I n'hi ha més. Un cas molt interessant és el de la paremiologia. Ens trobem molt sovint que els parlants no saben dir tal o tal frase o tal refrany en català i el surt en castellà o en francès. Per això és tan important de difondre la riquesa paremiològica del català. Un article de Ras i Curt tractava justament d'això. S'hi enumeraven 10 refranys catalans al costat dels corresponents castellans i francesos. Sempre parlo dels francesos perquè VilaWeb, de fet, té molts lectors a Catalunya del Nord. La llengua imposada és el francès, com tots sabem. Doncs a cada refrany català se'n donaven nombrosos sinònims coneguts, perquè, com sabem, hi ha variació entre un lloc i un altre, i, a més, molt sovint una mateixa idea s'expressa en més d'una dita, potser amb alguns matisos. Aquesta riquesa paremiològica ens ajuda a veure que el català no s'ha de complexar per la potència de les llengües que té a la vora i que no té cap necessitat de recórrer-hi. Però, insistint en la distinció de què parlàvem abans, podem veure com hi ha frases fetes o refranys dites que el català té i el castellà no, com també passa al revés. És interessant de parlar-ne perquè els mots o construccions peculiars, singulars, cauen en desús. Una de les manifestacions de la interferència és justament aquesta. Allò que singularitza la llengua interferida, allò que la fa diferent de la interferent, tendeix a ésser reconegut pels mitjans de comunicació i, finalment, pels parlants. És a dir, en una situació de submissió lingüística, sembla obligat que hi hagi una relació unívoca entre els termes de la llengua dominant i els de la nominada o minoritzada. Això es veu en el lèxic corrent. Per exemple, enllestir, que recula en favor d'ultimar, una paraula que en català és d'un registre formal. O encara pitjor, el retrocés d'estripar i espatllar en favor de trencar, perquè el castellà col·loquial ha reduït tots tres significats a romper. Aquestes situacions de dependència i del perill que impliquen per la pervivència d'una llengua viva i rica se'n parla també a Ras i Curt. Per exemple, en un article titulat «Salvarem els mots». Bé, ara, si tinguéssim més temps, no en llegiria fragments, però tant se val. Resumint, doncs, el català modern tria els termes que s'assemblen als corresponents en castellà per una mena d'imposició, entre cometes, mimètica i inconscient de la llengua dominant. Contra això hi han de lluitar els entesos, però també l'escola, la universitat i els mitjans de comunicació i l'acadèmia. Altrament, qui ho farà? Un altre camp en què el català ha perdut pistonada és el de la renovació, el renovellament, la capacitat d'inventar paraules. Els que ja tenim una certa edat recordem quan es va inventar entrepà, un mot que no era el diccionari de Pompeu Fabra perquè en el seu temps no el deia ningú, encara no s'havia inventat. Al diccionari teníem l'anglicisme sandwich i com a sinònim secundari badall. I el 1966 hi va entrar amb força l'entrepà. Però en aquests 50 anys la màquina de fabricar mots s'ha espatllat. Sembla que com a comunitat hem arribat a la conclusió que si els importem tots, podem prescindir de la màquina. Lluitar contra aquesta tendència és tan difícil com necessari. Quina llengua pot subsistir si copia totes les innovacions? Se'n poden dir innovacions, de fet, o simplement calcs o manlleus?
Estic plenament convençut que si ens ho proposàvem ens en sortiríem, que podríem tornar a fabricar paraules genuïnes, pròpies, com fa qualsevol llengua no subordinada. Una petita contribució a aquesta causa fou un article que tractava tan solament d'un vessant d'aquest terreny, els compostos. El propòsit era de fer veure al lector que, mitjançant la composició, els nostres avantpassats havien enriquit granment la llengua i que havien creat mots nous, tot sovint ben genuïns, sense traducció fàcil al castellà ni al francès. Inevitablement són mots que avui perillen. Ara us parlaré una mica de l'origen del material dels articles. Al maig del 2018 vaig començar a publicar a Twitter un piulet de llengua cada dia, feiner, com us deia abans. Com que és un piulet, la informació que conté ha de ser breu. Això fa que no pugui contenir més d'un tema i obliga també a condensar la informació. Han de ser missatges mínimament pensats perquè tinguin un cert ressò. Aquests piulets, que anomeno brins de llengua, són aplegats quinzenalment en el blog, el Pot de les Ànimes, com deien abans. Com que en surt un cada dia, ja n'hi ha molts avui dia. Poques vegades el piulet se diu amb cap notícia del dia. Generalment és un comentari lingüístic atemporal que és fruit de la feina de corrector de VilaWeb i de l'observació d'usos i abusos als mitjans de comunicació. Bé, sempre si presenta un mot no admès o emprat abusivament, s'hi donen alternatives del mateix registre. Quan s'hi presenta un mot no admès, s'hi donen alternatives. A l'hora de portar solucions, parteixo de la meva llengua parlada, que és el català central del Bages, però procuro aplicar-hi totes les variants geogràfiques. Totes les variants geogràfiques. Un dia a la setmana publicava també una remesa de mots que cauen en desús, això que us deia ara fa un moment. No? Per exemple, atipar, que va sent desplaçat per afartar, enllestir per ultimar, etc. Això ho feia un dia a la setmana, ara ja he deixat de fer-ho. I això també ho vaig recollir en el blog. Bé, com veieu, tots aquests temes dels piulets són una font d'inspiració dels articles de Ras i Curt. Però a part de les fonts pròpies, diguéssim, n'hi ha més. Una altra font és el llegat del gramàtic Jaume Vallcorba i Rocosa, autor d'una obra poc coneguda però molt valuosa tant del punt de vista científic com del punt de vista divulgatiu. Vallcorba va ser enginyer i filòleg, apassionat de la llengua, però n'aprengué la gramàtica quan ja tenia més de 40 anys, tot i que a partir de llavors en fou un impulsor incansable. A més, durant 40 anys, 40 anys, del 64 al 2005, Vallcorba va col·laborar amb el calendari Bloc Maragall, que potser molts de vosaltres coneixeu, editat pel seu amic Miquel Arimany. Cada dimecres, al revers del full del calendari, apareixia un comentari sobre gramàtica. En total, en deixar cap a 2.200. Bé, aquestes notes eren plenes d'exemples, explicades amb un llenguatge planer, i, sens dubte, són un model també per als articles de Ras i Curt, tant per l'esforç de síntesi com per la línia de fidelitat de Pompeu Fabra a la llengua tradicional sense interferències. I la tercera font, sens dubte, és el llibre d'estil de VilaWeb, el diari on treballo i on es publiquen els articles. Treballar en un mitjà de comunicació com VilaWeb obliga a pensar constantment en la llengua, fer per manera que sigui clara, maldar per frenar la interferència, etc. Interferència que ens entra d'una manera o d'una altra, encara que el redactor tingui bon nivell, entra per les agències, per les declaracions d'entrevistats, etc. Bé, el llibre d'estil defineix el model d'aquesta manera. Diu, aquests apunts, diu apunts, aspiren a esbossar uns esquemes estilístics generals i coherents acordats als patrons lingüístics dissenyats per en Fabra, uns esquemes prou còmodes perquè els redactors de VilaWeb s'hi trobin a ple i prou rigorosos perquè no en pateixi la comunicació. I llavors diu, una comunicació servida amb una llengua clara, feta d'ordre, de precisió, de concisió i de genuïnitat. Doncs aquests quatre puntals, ordre, precisió, concisió i genuïnitat, són també els que guien els articles del Ras i Curt. Molt bé. Abans de les conclusions, m'agradaria explicar-vos molt breument les peculiaritats d'ensenyar llengua en un mitjà digital. Bé, els mitjans digitals, com més va més, són els preferits de la població per rebre informació.
Una altra cosa és si també són adequats i útils per rebre formació. D'aquest punt de vista, l'experiència de Ras i Curt, en certa manera, és pionera en el cas de l'ensenyament de la llengua catalana en un mitjà digital, em refereixo a això. Bé, ja hem fet esment de les píndoles de Twitter, que tenen aquesta mateixa intenció, i els brins, etc. Però, a Twitter hi ha molta gent que ensenya català. Abans hem parlat d'alguns, no? El Josep Maria Virgili, amb 41.000 seguidors el desembre del 2019, avui dia en té molts més. L'Optimot, 37.000, Gabriel Bibiloni, 11.600, etc. Però les servituds d'un piulet, sobretot d'espai, fan que tinguin un efecte molt diferent d'un article, amb més voluntat de permanència. Tanmateix, un mitjà digital té un seguit d'avantatges respecte d'un article publicat en paper. No? En primer lloc, en un diari digital s'hi poden incorporar recursos propis del mitjà, com ara vídeos i àudios. No? Un exemple, un article dedicat a un aspecte ortològic cabdal, que és la pronúncia de la palatal. Gràcies al fet de publicar-se en un mitjà digital, l'article pot contenir vídeos i enllaços de pàgines web, d'institucions o de particulars, amb material que il·lustra el fenomen. Sense aquestes insercions, l'explicació aniria molt coixa i la vàlua del conjunt fora molt inferior. A molts articles de Ras i Curt també hi ha enllaços a pàgines d'exercicis que serveixen al lector per practicar l'explicació que s'acaba de donar o bé per completar. I finalment hi ha els avantatges intrínsecs de qualsevol mitjà digital. Per una banda, la rapidesa en la difusió. De vegades sembla que per transmetre coneixements la rapidesa sigui un enemic, però no hi ha cap més remei que convertir-la en un aliat mitjançant un llenguatge planer, unes regles simples i fàcils d'assimilar, repeticions quan calgui, etc. En segon lloc, un altre avantatge d'un mitjà digital és la capacitat d'arribar a molta gent. En el cas de VilaWeb, el 2019, eren 290.000 seguidors de Twitter, 180.000 de Facebook i milers i milers de subscriptors que, quan la redacció ho considera convenient, envien uns avisos al telèfon mòbil i a l'ordinador perquè la gent consulti una notícia. Si aquesta notícia és un article del Ras i Curt, doncs allò arriba a molta gent. No? A més, també hi ha la possibilitat de rectificació o d'ampliació en l'article. I, finalment, un aspecte molt important, la facilitat d'interactuar amb els lectors, que poden expressar opinions, dubtes i suggeriments, bé públicament, bé personalment a l'autor. En un dels darrers articles del 2019, que tractava sobre mots catalans genuïns que fan de mal traduir al castellà, hi va haver més de 200 interaccions entre comentaris a la web, missatges de correu electrònic a l'autor, respostes a Twitter i a Facebook, etc. La singularitat i la virtut del mitjà electrònic és, d'alguna manera, la possibilitat no tan sols d'establir diàleg amb l'autor, sinó de continuar l'article, de completar-lo, de millorar-lo. I això és un gran avantatge. Bé, anem per les conclusions i les propostes. El problema cabdal de la llengua catalana al segle XXI és la interferència, especialment del castellà i del francès a Catalunya del Nord, que abasta tots els terrenys, fonètic, morfosintàctic i lèxic. Qualsevol professional de la llengua n'ha de ser conscient i, si vol fer res, s'hi ha de resistir i oferir alternatives. Això concerneix periodistes, escriptors, editors, professors, correctors, acadèmics, tothom que d'una manera o altra, directament o indirectament, contribueix a difondre un model. Les solucions que s'aportin per contrarrestar aquesta influència del castellà han de superar l'acomplexament amb què s'ha encarat el problema massa sovint. Un acomplexament que ens ha manat a tenir una baixa autoestima lingüística i que forja una mentalitat de llengua incapaç i subordinada. Contra això, s'ha de demostrar amb la pràctica que la llengua viva, en qualsevol indret, ofereix solucions, que podem parlar i escriure sense copiar ni demanar permís, que el català és una llengua rica com qualsevol altra. Per això cal donar prioritat a mots i estructures genuïns i a una fonètica apropiada, i cal innovar amb recursos propis sense esperar que innovin per nosaltres. Partint d'aquests pressupòsits, els articles de la secció Ras i Curt de VilaWeb volen aprofitar els avantatges i l'abast d'un gran diari digital per fer arribar a la població un model de llengua sòlid, variat i vivaç, però també per ajudar els lectors a superar dificultats bàsiques o complexes i expressar-se amb correcció.
Bé, això és tot el que us volia dir, però abans deixeu-me agrair al Marc Guevara, que ha parlat abans, tot l'ajut que em va prestar a l'hora d'elaborar el marc teòric de la ponència. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Jordi, per tota la feina que t'ha representat preparar la ponència i per haver acceptat la nostra invitació. Tornem a anar justos de temps i, per tant, passem a la ponència següent, que pronunciarà el professor Vicent García Perales, que és doctor en Filologia Catalana i professor titular de la Universitat Cardenal Herrera Seu, de la qual dirigeix el Departament d'Humanitats. També exerceix de consultor de l'assignatura Dialectologia Catalana a la Universitat Oberta de Catalunya, amb una tesi doctoral sobre geolingüística dirigida pel doctor Emili Casanova, ha dedicat les seves investigacions en aquest camp, a més de la toponímia i l'onomàstica, però també a la llengua dels mitjans de comunicació, amb articles tan diversos com el model lingüístic de la comunicació local, el lèxic periodístic o el sexisme als llibres d'estil. És coautor d'un epistolari sobre l'Alpi, coautor del Diccionari Bàsic de la Comunicació de 2002 i ha publicat en companyia de professionals del sector l'obra El llibre d'estil per als mitjans audiovisuals en valencià, publicat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua l'any 2011. Moltíssimes gràcies per aquesta oportunitat de poder completar la trilogia de la vostra investigació, perquè crec que seria el tercer volum de la difusió de la norma. Jo m'he proposat ara en aquests 20, 25, 30 minuts, depèn, no sé, anem controlant un poc com va el temps, donar a conèixer un poc què s'ha fet a una localitat que és Xàtiva, és a dir, de fet, ara, demà fa els 314 anys que la van cremar, aprofita la benentesa, perquè Xàtiva ha sigut el parlar, jo l'anomeno el parlar socarrat, no? Aleshores, un poc difondre què ha passat en una publicació local i com podem entendre el que jo anomeno la localització lingüística, és a dir, a partir del que és local, fer-ho general. Vull lligar-ho també amb el que ha parlat ara Jordi Badia, perquè crec que és interessantíssim que els valencians o en general els parlants de la llengua catalana tenim una necessitat d'autoestima i això pot basar-se i es pot corregir precisament per aquestes publicacions locals. Bé, la meva intervenció, la idea de la intervenció és parlar primer dels agraïments que ja heu dit al doctor Daniel Casals i Marc Massanell, agraïments també, com no, a Vicent Bataller Grau, que és l'autor de la columna que ara tractaré, perquè ell m'ha facilitat moltíssima informació, a banda que ens coneixem ja fa anys, i he tingut la sort també de dirigir-li un TFG que s'ha convertit en un llibre que després ha sigut interessant sobre el parlar de Xàtiva. Tampoc no puc deixar de donar els agraïments a l'Emili Casanova com a mestre espiritual, mestre acadèmic, perquè m'ha guiat un poc en el món de la dialectologia des del primer dia que el vaig conèixer i li vaig fer preguntes de paraules del meu poble. El meu poble és la Granja de la Costera, un poble que està a 4 quilòmetres de Xàtiva, i em va resoldre dubtes en 5 minuts. A partir d'ahir vaig fer una tesi doctoral sobre l'atles lingüístic de la península ibèrica. Vull donar gràcies també a l'informador, a gent que ha treballat en l'informador, que és el nom del periòdic de Xàtiva, que es diu gent com Rubén Peñalba o Juan Antonio Cloquell, i Fèlix Lluch, que ha fet avui fins i tot la difusió en la cadena SER, també del que es parlava avui. I per a mi és un honor també estar al costat dels meus companys Josep Àngel Mas i Francesca Romero, que són de la meva promoció, i com no, en la resta de gent gran que conec així. Gent gran en el sentit valencià, no en el sentit de gent de molta edat. Doncs això, la metodologia, parlaré d'uns antecedents, del meu objecte d'estudi, i després faré com una reagrupació del corpus i arribaré a unes conclusions. Com veuen així, tenen una fotografia que l'he triada a posta. En aquesta fotografia tenim tomatos i tendurs. El títol de la columna de Vicent Bataller al periòdic L'Informador de Xàtiva es diu De tomatos i tendurs, les nostres paraules. Ahí tenim tomatos, que és la paraula que es diu a Xàtiva, tomato, i la paraula tendur, que es diu a la veïna, a la comarca veïna, que és la Vall d'Albaida, i part del comtat també. El tendur és la taula de braser o la mesa camilla, que també diem col·loquialment, i és una paraula, diguem-ne, pròpia. És a dir, ja podem pensar que l'objectiu de la columna és buscar
diguem-ne, relíquies pròpies i defensar-les davant d'una societat que cada vegada s'està igualant més pel tema de l'estàndard, etc. La gent ja diu tomato, tomaco. Jo, per exemple, tinc dues filles. Una filla la va criar una iaia, una àvia de l'Alcúdia de Crespins i diu tomaco, i l'altra l'havia criat ma mare, que viu a Xàtiva, i dia tomato. La zona tomato és de Xàtiva, Novelè i La Llosa, i la resta de la comarca de la Costera diem tomaco, a Canals, sobretot Canals diu tomaco. Bé, això és un poc l'origen de la meva exposició. Ja dic, jo crec que la premsa local també difon la norma, la premsa local crec que també té la seva importància, igual crec jo que l'ensenyament o l'administració pública, i la columna que hem analitzat en la nostra intervenció recull uns 30 articles entre novembre 2019 i desembre 2020. Pràcticament són tots els articles. Posteriorment, el 19 de desembre, crec que va eixir un número només, i de fet l'informador ja no es fa en paper. L'informador és un periòdic que és gratuït, que es repartia en paper, i des de fa uns mesos ja no es fa en paper, és només digital. Bé, això s'anomena el que he dit abans, la localització lingüística, com a llengua local, que per a mi és global, contribueix a l'estandardització, i ja dic que l'objectiu és veure paraules exclusives de la Costera. Ja sabeu que la Xàtiva és la capital de la Costera, la pàtria de Pep Botifarra. Bé, els dos llibres bàsics, que no sé si són així darrere, i els quatre sí, com que tot el món té llibres a l'estanteria, jo no tenia estanteria, dic, s'assentaré en la cadira i així estaran més descansats. Així darrere tenen un llibre que és el de Vicent Bataller, del 2010, que es diu El parlar de Xàtiva i la seva àrea d'influència. En concret es diu El parlar del Tinguem. Són dos volums. És un llibre que ha tingut la seva repercussió, va guanyar un premi i naixia d'un TFG de la UOC, que vaig tindre l'honor de dirigir-li també. I l'altre llibre, que també s'ha fet un best-seller des del moment que va eixir el 2017, després s'han reeditat, és el de Vicent Beltrán i Carles Segura, que fan un recull d'un tast de la dialectologia valenciana, els parlars valencians. Així tenim l'exemple de Vicent Beltrán i de Carles Segura, on en un dels mapes que ells aporten apareix Xàtiva, i com podeu veure, la zona de Xàtiva diu tomato, el novel·lè i la llosa estan groguet, i la zona de la resta de la comarca, tomaco. Ja tenim tomaca, tomata, etc. en la resta de localitats. Este és el llibre de Vicent Bataller, que per cert també vaig fer el pròleg. En el pròleg el vaig titular també Aposta, el valencià socarrat de Xàtiva i l'arredor, en el sentit com una paraula que està al diccionari, valencià, el diccionari de l'acadèmia, és l'entorn. Vicent l'anomena l'àrea d'influència. Xàtiva sempre ha sigut el centre i ha sigut una ciutat molt noble i sempre ha tingut influència fins i tot fins a la Ribera i el sud. Ha arribat a ser capital. Bé, això ja és història, que no entra. En el mapa 30 apareix la paraula del Tinguem. El llibre es diu El parlar del Tinguem perquè a la zona de Xàtiva nosaltres no diem tenim fam. Tenim fam. Jo quan parlo de col·loquial dic tinguem fam. Tinguem fam, tinguem què fer això en col·loquial. Tindre què? Col·loquial doble perquè és castellanisme, tal com hem dit abans. Es diu El parlar del Tinguem perquè per a dir tenim, nosaltres diem tinguem, com apareix en este mapa de Vicent. Este també és un altre mapa, però és de Vicent Bataller, de l'autor del columnista, on apareix la paraula tomaco, com veuen així apareix el que hem dit abans. Xàtiva, La Llosa i Novelè diuen tomato, la meva filla Laura, i tomaco, que s'ha criat a l'Alcúdia de Crespins, a Costa de Canals, l'altra filla Maria, que diu tomaco, igual que ho dic jo també, que jo m'he criat a la Granja de la Costera, dic tomaco, però és de Xàtiva tomato. Bé, ja Vicent, o sigui, un poc l'objecte d'estudi és una columna geolingüística del 2019, abans de pandèmia, prepandèmia, 30 articles que busquen el localisme dins de la globalitat, i jo crec que la capçalera ja de la mateixa columna és metalingüística. Com podeu veure així, de tomatos i tendurs, les nostres paraules. Ja hem dit que tomato, xàtiva, tendur, continent. I ahir Vicent, el dia 16 de novembre, es va estrenar, 2019, i deia, amb aquest article enceta una secció lingüística en la qual parlaré cada setmana d'una característica lingüística del valencià de les nostres comarques, de la forma en què pronunciem, de com formem... Bé, això és la primera que va fer i ahir es veu claríssimament què pretenia l'autor. Primera, descriure característiques del valencià. Des d'on? Des de la Costera i en fonètica, morfosintaxi i lèxica i semàntica. Com veuen, ell diu
la manera de pronunciar, la manera de com es formen, o sigui, no diu fonètica, morfosintaxis, perquè l'objectiu de la columna és divulgatiu. No és una columna per a filòlegs. Tots els filòlegs saben que és morfosintaxi i que és fonètica, però no tot el món sap què és. No? Segona, si us escriu a la zona de Tomato i de Tendur, és a dir, la costera, la Vall d'Albaida, i després també entraria la Canal de Navarrés, que és la comarca, sabem que tenim una comarca límit que està al costat de Xàtiva, que és la Canal de Navarrés, que té de capital Énguera. En valencià nosaltres diem Énguera, en mopoli diem Engra, Engra, en castellà Énguera. Doncs la Canal de Navarrés és castellanoparlant, però també té moltes paraules de la costera, també, que poden ser aragoneses o poden ser valencianes. Això ja és un altre tema que no entrarem. És un periòdic endomadari, es feia setmanalment, té objectius didàctics també sobre l'ús del valencià, però vol ser divulgatiu, no és per a fer llengua, no és per a aprendre llengua, entre cometes. Té traces de reivindicació també en alguns casos. L'Informador és un rotatiu valencià que es publica a Xàtiva des de fa més de 20 anys. Es distribueix en les comarques de la costera i les que estan al costat, la Vall d'Albaida, Canal de Navarrés. Es va fundar quan estava Ximo Sánchez, Josep Lluís Fitó, Paco Vila, Ricard Mateu, etc. I el primer número es va poder comprar en el 2001. La directora era Gràcia Rovira i es publicava des de la impremta Bellver, el famós Blai Belver de Xàtiva. Bé, així tenim exemples de les capçaleres i es poden trobar tots per internet. O sigui, avui en dia, si entren a l'ISU.com, estan tots els números disponibles. Es pot consultar des del 518, del 12 de l'11... No, tots no, perdó. Des del 12 de novembre de 2011 fins al desembre. Així tenim el primer número que va ser publicat. Clar, això va ser una fita important perquè no tenim la premsa local de Xàtiva en castellà. Tot anirà pràcticament en castellà. Té uns antecedents que jo tractaré també en l'article, que ara no ve en el cas, però l'Informador és un periòdic valencianista i referent de tota la comunitat valenciana perquè és una publicació local que sempre ha apostat pel valencià. Hem investigat també per què. Lògicament és pels autors, és a dir, pels que posen els diners, pels que manen i pels periodistes. De fet, els periodistes van ser alumnes meus en periodisme, no? Gràcia Rovira, Rubén Peñalba, van ser gent que feia periodisme on jo treballo també, en el CEU Cardenal Herrera. Bé, així fem una agrupació del corpus. Així estan les paraules, en una columna tenen les paraules que tracta Vicent Bataller, Llagostí, Portalet, Escolat, Arquim, Teulat, Anemon, Esguellat, Crepó, Ortiga, Cèrcol, Esgolaora, Xupló, etc. El que hem fet és una comparació entre els mapes que ell ha publicat, és a dir, pràcticament tots ell els ha mapificat, els ha cartografiat, i a la mà dreta apareix el brancal, l'escola, tot ho tenen ahí en esta columna d'ací, esta part d'ací, ahí tenen els mapes d'ell. Estos són els mapes del seu llibre, el Parlar Tinguem, i estos són la columna de l'Informador. Coincideixen alguns també en el de Vicent Beltran, en el llibre dels Parlars Valencians, que jo crec que els Parlars Valencians és el País Valencià, PV, Parlars Valencians, claríssimament, i està molt bé, és un llibre que recomana, fins i tot si algú no sap què regalar, este llibre és un molt bon element, jo no tinc comissió, però és un llibre que està molt ben fet i ha tingut la seva gràcia. Vicent Beltran també coincideix, doncs, el mapa de la Tomaca, el Teuladí, la Sutja, els Cosquerelles, la Daxa, etc. Tenim així, a veure, suposo que hauré d'anul·lar, ara no em deixa passar, perdoneu, perquè hauré d'anul·lar. L'escriptura. Sí, val. Aleshores, la idea és, a veure, què fa Vicent Bataller en la columna de Xàtiva? Primer, l'autoritat són els diccionaris, el diccionari normatiu valencià i el diccionari català-valencià-balear. I ahir tenim exemples de les 30 columnes que hem analitzat que diu, per exemple, el diccionari normatiu consta tomaca com a habitual i tomata com a secundària. El diccionari català-valencià-balear ja recull brincalet solament a Xàtiva. El brincalet és el portal, el portalet que diem, el llindar. Nosaltres diem brincalet, segurament perquè brinquem, no? Etcètera. Fins i tot també diu el diccionari català-valencià-balear no arreplega cap dels mots, dels noms esmentats. Això vol dir que Vicent Bataller té una sòlida formació lingüística, a més, és a dir, sap què és, el que no està al català-valencià-balear és una aportació que fa ell. Els diccionaris ens informen que cap d'aquestes classes de posts, la de ganivets i la d'estellaors, la post, que és una taula, s'arreplega al català-valencià-balear. I fins i tot també cita la RAE, quan parla de les palomites,
les roses, les rosetes, etc. Diu que la RAE definís palomita com a roseta de maíz tostado i reventado. Bé, són exemples de les autoritats que ell aporta. Per descomptat que també fa referències erudites, és a dir, fa referències a ètims del llatí, a qüestions que ell interpreta com a formació lingüística que té, com a formació de filòleg, de filologia catalana, i també fa referència a altres llengües. Per exemple, parla del sitiet, que és una paraula que utilitzen més valencians, que són els estalvis, que diuen en altres zones del domini lingüístic, el sitiet de city, segurament, del castellà, i ve de situm, bé, fa referència a la llagosta, llagostí, o llangostí, ve de la custa, etc. La cartana, que dona sagrantana, sangrantana, llangardà, és la carta, etc. Fa referències lingüístiques, diguem-ne, erudites. També de collita pròpia, per exemple, l'Ortiga, en un poble d'ací del costat de Xàtiva, que és el costat de Manuel, que es diu l'Ènova, es diu, bueno, apareix com a una paraula, això ve després, és especial, però si apareix picapato, picagato, picapaco, ell recorda que això és d'un joc infantil, segurament. També la distribució de follí, sutja, com a de la zona oriental i occidental, el follí i la sutja, o el sutge, no? Ell diu que això és terrepoblament, jo no ho he vist en cap lloc així, però és molt interessant que ell interprete que la forma follí, que diuen a l'oriental, de la comarca, s'oposa a la zona sutja, que és l'occidental. També fa referència al francès, al portuguès, al romanès, quan parla de sidera, siderer o sider, explica que en altres llengües també apareix paregut. També parla fins i tot del colombià, que parla de les crispetes del colombià, que vindria de crisp, anglès, que cruix, que fa cruixits. I el francès recorre el popcorn anglès. Són explicacions que la veritat que són molt, molt interessants i que jo no vull detindre perquè crec que porta en aquests moments 15 minuts. Si no vaig malament, em porta 15. Continuem. Les comparacions intralingüístiques també tenen el seu interès. Ell troba, per exemple, el queixal del cent, que sempre diuen el cent. El seny català, en valencià es diu trellat. Doncs els valencians també diem el queixal del cent, que ell interpreta com una T final de la mateixa manera que nosaltres diem llunt, en compte de lluny. El seno com a sanuro, el copró, crepó, quidrar, fa com a metàtesis, etcètera. I dona explicacions comparant lingüísticament. Per exemple, la palput o la paput, que és la bobilla en castellà, ell diu que això ve, igual que diem la moto, la ràdio, la llar, és un fals trencament, que ja coneixem, ho explica així. Sobretot a mi m'interessa que parla dels fòssils lingüístics. És a dir, si diu... encara que no aparega city, és una paraula valenciana per bé que arcaica, localitzada o en desús. City està al català valencià balear, és una paraula de l'edat mitjana, antiga, però avui apareix la paraula sitiet, que ja diuen que no és un castellanisme, segurament, és un lloc per a deixar damunt la paella, per exemple, cremant, o el que sigui. Monesillo, no és l'únic castellanisme arcaic que diem en valencià, com a castellanisme arcaic, monesillo, per a dir monaguillo, no? I aosadas, que nosaltres valencians diem ausades o agosaes, agosaes mi vida, que és una expressió valenciana que ve del castellà, que precisament és un valencianisme. Bé, otos i beniatjar apareixen pegar barretades, com una fossilització de la paraula barret, pegar barretades, que és xerrar, no? El retor de baes no pega barretades, no? Que també és una expressió típica valenciana, cap retor, cap capellada, hi ha moltes versions de no pegar barretades de baes, no? I després també tenim relíquies, aquestes m'interessen moltíssim, i he fet una classificació perquè crec que aporta molt. Jo crec que és una llàstima que no hagi fet, per exemple, una entrada de la paraula tendur. És a dir, de les 30 que he analitzat, no sé si ho tenia per a més avant, però la paraula tendur l'haguera pogut explicar, o fins i tot l'ha pitjat de Xàtiva. Els que coneixem dialectologia sabem que la zona de Xàtiva és meridional, però des dels últims 50-70 anys s'està començant a pitjar. La gent ja no diu me'n vaig a casa, sinó me'n vaig a casa. A casa. Viu al jardí, al jardí. La granja, tu eres de la granja, no? Sí, però això és des de fa uns quants anys, encara que en l'ensenyament s'està redreçant. La fonètica que deia que havíem posat en el vídeo este matí, que havia posat Daniel, sobre, que deia, no me'n recordo quina autora era, que deia que la fonètica no es pot redreçar. Jo crec que sí que es pot redreçar. O sigui, deia, si la fonètica la perdem, ja no la redrecem. Jo crec que sí. I, de fet, a Xàtiva és un exemple que hi ha gent que està desapitjant últimament. Bé, vull dir que haguera pogut dedicar un article sobre la pitjat de Xàtiva. Apareix la paraula tomato, això ho heu dit abans, i apareix la paraula tomac, que no sé si la coneixen, la paraula tomac. Això m'estranyava a mi molt quan jo feia filologia també, que tenim una amiga d'ahir de Sumacàrcer,
que de suma, que diuen ells, i deia Tomac, i jo no m'ho creguis, l'estan inventant, no? Tomac, no sé, es diu a Suma Càrcer, a la zona d'ací de la Ribera, al costat de Xàtiva, la gent diu Tomac, i Beltrán i Segura també els citen, crec que és a Suera, també. Bé, són, diguem-ne, relíquies propis d'una zona. Apareix també a Ontinyent la forma grill, com a llagostí, ja sabem que també és una zona de la zona central del valencià, i a l'Ènova, que deia abans, que ho he saltat un poc, ell va descobrir la paraula santoparranto. Si el busquen a internet, és una expressió també molt pròpia i se sent molt de l'Ènova. Crec que hi ha una associació o un grup de ciclistes que es diu santoparranto, que és típic d'allí de la Ribera, la zona de l'Ènova, de Manuel, que encara parla en valencià meridional, igual que parlo jo, de la zona de la costera, que no és Xàtiva. Bé, té un aspecte de formació del nom, de la paraula saltaparrancs o tocar campanes, i que ara s'ha castellanitzat o llatinitzat com a la mantis, no? La mantis religiosa que és el saltaparrancs. Tocar campanes. A l'Ènova es diu santoparranto, una expressió molt pròpia d'allí. Bé, ja hem dit el cas de Brincalet, Brincalet, que és la zona de la costera, i el català valencià la recull a Xàtiva. I també passa en la paraula teulat, que hi ha un altre nom que és exclusiu de la nostra comarca, que és el xeu. A Xàtiva, per a dir teulat, o bé, el nom dels ocells, tampoc no ho he dit, però Vicent Bataller, l'autor de les columnes, també és un amant dels ocells, i el nom dels ocells que ha publicat un llibre en companyia d'autors com Vicent Beltrán, etc. I el nom dels ocells ja saben que varia, no? És el nom del xeu, és el teulaí, o és el gafarró, o és el... Però bé, el xeu és una paraula valenciana per a referir-se també al penis. El penis a la comarca de la costera, diem xeu o xau, també, el xau. Després tenim la comarca de la costa d'Ortiga, però apareix una paraula que és picagato, és la que havíem dit abans, que ve d'un joc, ell interpreta que ve d'un joc. Antella és una càrcel. Una càrcel, han fet l'analogia de pou, i diuen cèrcol, respectivament pouet o pauet, perquè si suma càrcel, una de les característiques és que no diuen pou, sinó que diuen pau, igual que ho diuen al Cabanyal de València o altres zones de frontera, de tot el català valencià. En la comarca de la costera, només a Barxeta, apareix la forma xupló, el xupó, que diem a la resta de la comarca, el xumet, el xupló, apareix a Barxeta, i algunes poblacions orientals que ja no són de la costera, com pugui ser la Pobla del Duc i Llutxent. A Vallada apareix Sollim i a Moixent apareix Sollimi. Són dues paraules molt típiques d'allí. És per a referir-se a l'Ollín, en castellà, a la Sutja. A Vallada es diu Sollim i a Moixent Sollimi, que això ja ho va recollir, aprofite per dir-ho, Sanchis Warner i Francesc de Borja Moll, quan van fer les enquestes de l'Alpi, de l'Altre Lingüístic de la Comunicació Ibèrica, allí a Moixent. Cosconelles és la que es diu a la costera, per a pessigolles, les cosconelles, jo dic cosconelles a la granja, però hi ha altres pobles, com allà de Moixent la Font, que diuen cosquelles, i en altres zones que diuen cusquelles. Bé, ababut, per exemple, diu que és una paraula particular, única, que es canvia la P per la B, ababut és apaput o apalput, que diu que és de la zona de la Vall d'Albaida, i cal destacar que ell diu que no la trobem en cap lloc de tota la llengua catalana. O sigui, la forma ababut és única de l'Olleria, Llelo, Marquesat, d'Albaida, etc. Apareix Ribàs, com un illot d'un geosinònim també. Ell també fins i tot cita la Safra. La Safra és un poble bé, és un conjunt de cases que pertany a Villena, però estan al costat de la Font de la Figuera i Fontanars dels Alforins, que parlen valencià. Això ho estudia també Emili Casanova en la frontera lingüística pública en la revista de Filologia Romànica. Bé, no ve el cas. A la Vall d'Albaida apareix Balones, a Bèlgida, que diuen Bèlgida. A Bèlgida diuen Balones per referir-se a les boles, a les roses, no? A les roses, que diuen boles també al Palomar. A les borles, a les xofles, als xofles, hi ha moltes paraules que ja sabem en la paraula palomites. La libèl·lula apareix també com a exclusiu el diminutiu rellet, a Llutxent i Salem, i pareix que siga un localisme propi. A l'Olleria, la paraula pia, a pia li diuen a la libèl·lula. Porxe, porxi, és de Xàtiva, la gent de Xàtiva diu porxi, ma mare, per exemple, que descendís de Xàtiva, diu porxi, i mon pare diu l'Andana, mon pare és de la zona de La Llosa i diu l'Andana. Sembla que és un illot, la zona de Porxi, i Vicent Bataller dedica un esquema en la columna de Porxi, Andana, etc. Bé, m'interessa també parlar del model lingüístic de Vicent Bataller, que és un tema que és interessant perquè ell és
o sigui, lògicament del particularisme valencià, però té una tria, té una tria com a model lingüístic, entès com a tria. Utilitza la forma reforçada aquesta, no utilitza aquestos, utilitza aquests, no utilitza la forma este-esta, que és la forma que s'ha conservat en l'occidental, com sabem, però la forma tradicional valenciana, però sí que no utilitza la paraula dues. La forma dues no l'utilitza. Utilitza la forma dos, tant per al masculí com el femení. La paraula sota també l'utilitza. No utilitza la forma davall, no utilitza la forma baix, per descomptat, com a incorrecta. I diu receptacle on es guarden els diners que es troben davall del mostrador. També sí que apareix en un cas davall del mostrador. Els plurals es fa en os, no diu texts, contexts, apareix textos, contextos. El C davant d'una S se sent, no diu essent. La morfologia és valenciana, per descomptat. En set es recomana, no diu en set o recomano o en set recomana, no? No direm en balear. Però sí que utilitza l'incoatiu convergent, l'incoatiu que utilitza a punt, per exemple, quan escriu en la web. A punt saben que té dos incoatius, l'oral es intuïix, refereix, sorgeix, però quan escriuen en la web apareix la forma aquest i apareix la forma refereix, sorgeix, procedeix, redueix, etc. Apareix la forma VM, en comptes de veiem, la més convergent, la forma, apareix el particularisme VM, que saben que és normatiu, per descomptat, Vicent Bataller no se n'és de la normativa ni un pèl, i els subjuntius en la forma valenciana, faça, diga, etc. Banyet també utilitza la forma tindre en compte de tenir i vindre en compte de venir, no? Isquera en compte d'eixira, que també és la més la forma isquera. No utilitza la forma estat, utilitza la forma sigut, ha sigut, i també és coneixedor de les novetats de la normativa, lògicament. O sigui, la GEC i la BL, que saben que caduca, la de la BL caducarà en juny, si no recorde malament, la normativa dels diacrítics. O sigui, a partir de juliol, si no recorde malament, ja serà falta d'ortografia, posar dona amb accent. Vicent no li posa ja accent, el dona. El plural jovens i margens, diguem-ne com a particularisme, preferís utilitzar-los en la forma etimològica, diguem-ne més acostada i més fidel a la tradició. Jovens, igual que homens, bé, la forma margens és més discutible, però també l'utilitza Vicent. Apareixen formes com ací, valencianisme, no agafen, roble, guardar, teulat, etc. Formes recollides pel diccionari normatiu valencià. Apareixen formes com a meitat, no apareix meitat, mentre i no mentres, depòsit i no dipòsit, alguna forma arcaica del puix, no utilitza la forma seva, utilitza la forma seua, peculiars com ara més aïnes, que és més pronte, més aviat, més bé, també està acceptat, no? Mas que siga, és, encara que siga, utilitza una llicència, jo crec que és una llicència, mas que siga, encara que siga, com a una incorrecció de llicència, de context. És correcte o incorrecte, com deia Jordi Crequet. Diu, home, depèn del context. Tu dime si és correcte, depèn del context. Pel WhatsApp, clar que és correcte. Pel WhatsApp no posar vocals és correctíssim, però un examen no. Bé, infinitiu substantivat, preferís la forma ésser, l'accentuació a la valenciana, vostès, estès, francès, anglès, amb accent tancat, dèiem amb accent tancat i no la forma de l'oriental. I així tenen un altre cas. Cas de geosinònim. Jo crec que és molt interessant, però no dona temps a veure'ls, perquè crec que en queden 3 minuts i mig. Bé, els castellanismes també intenta evitar-los, lògicament, i diu que és una llàstima que els parlants de la nostra llengua, almenys els valencians, amb tants sinònims que tenim, recorreguem a l'adaptació del castellà palomites i palomites. Diu, quina llàstima tenen la paraula roses. Diu el mateix de la paraula escalivada. Diu, és una llàstima que no diem esguellar, i recorrem a la paraula de l'altre domini lingüístic, o sigui, de la mateixa manera que critica els castellanismes, critica també els catalanismes. És una llàstima que tenen escalivada, si tenim la paraula esguellar o esgarraet, esgarrat, que tenim aixat i diem esguellar o esguellat, en masculí o en femení. Diminutius, ens votem. També vull destacar la Canal de Navarrés. Té molta informació de la Canal de Navarrés perquè han eixit llibres publicats, així darrere no es veuen, però estan parlades en Guedines, en Guera, unes llistes que va fer Matías Aparicio i que va fer Amparo Garrigós i la comarca del costat la té claríssima. El període deixat i valida conclusions. I així ensenyem el temps. Si li sembla bé a Daniel, ensenyem el temps i vaig a les conclusions. El període deixat i valida informador aposta per la llengua pròpia dels valencians i compta per primera vegada en els seus 20 anys d'existència una columna de llengua amb la finalitat de conscienciar el lector de la importància del lèxic amagat,
És a dir, lèxic latent, deixa lèxic que diu, ai, m'agrada, deixa pregunta, fa temps que no la deia, feia molt de temps que no deia aquestes paraules, com deia Marc Massanella en el llibre, feia temps que no diva tants verbs, no? El mateix, això passa en les enquestes de xarxa, ai, aquesta paraula la deia el meu avi. Doncs Vicente el que vol és despertar paraules. Destaca la distribució geogràfica de lèxic patrimonial valencià, perquè és de Xàtiva, Vicent Bataller descendís de Xàtiva, la seva família és de Xàtiva, ve del voltant de Xàtiva, i el que ella anomena zona d'influència, que jo preferisc anomenar l'arredor. L'arredor no com a influència, és a dir, és veritat que Xàtiva m'influeix a mi com a poble, que jo soc la granja, però a veure, jo no em deixo influenciar tan fàcilment. Bé, encara que jo visc a Xàtiva dels últims anys. Bataller fa una aposta per la llengua i pensa que ha de tindre un espai de comunicació propi. Jo crec que la norma continuarà difonent-se, sobretot, als mitjans de comunicació, encara que siga lèxica, en el cas del que hem estudiat, i jo crec que hem demostrat, amb la nostra aportació, que es pot ensenyar llengua i norma, no només des del punt de vista de filòlegs, sinó des del punt de vista de divulgadors. Vicent Bataller és un gran divulgador, una persona premiada a Xàtiva, una persona que, com una formigueta, ha anat preguntant. Jo recordo quan estava una vegada en el castell de Xàtiva en Pere Navarro i Vicent Beltrán, que deien, has de fer el parlar de la comarca. I si la comarca no té interès. Vicent, al final, ho va fer a soles i ho va fer molt, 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 molt bé. De fet, em van veure aquestes fotos que per a mi em van impressionar també en aquella època que hi feia les enquestes. Ahí tenim la visió de la costera vista des de la Penyeta San Diego, la Penyeta San Didac, que l'han normalitzat, i vista també des de l'altra part de la costera. Hi tenim el Puig, Xàtiva, hacia la dreta, i este xic és Vicent Moreno, perdó, Vicent Bataller, amb el llibre dels Parlar del Tinguem, que suposo que això deu ser allà a la ràdio, extraràdio de Xàtiva, que segurament el va presentar, Ràdio La Granja, que es diu també, i no res, amb aquestes paraules acabi la meva intervenció, espero haver-me cenyit el temps i moltes gràcies per la vostra atenció.